Tenim primer semifinalista de la Copa del Rei de l'ACB. El València Bàsquet, l'amfitrió, no ha caigut a la maledicció. Mira quina rima que t'acabo de fer. Ni que sigui KCO. Vale, prou. Ja està, sèrio. Victòria dels valencians, crec que justos vencedors d'aquest primer partit, d'aquests primers quarts de final. Crec que hi ha hagut una mica de tot, no? Primer guanyava la penya amb aquestes anades i tornades, després el segon període ha sigut més taronja, i la segona meitat, tot i que la penya ho ha intentat i s'ha posat a 4, havent estat perdent de 17 punts, doncs el València ha sabut tancar molt i molt bé el partit i classificar-se per les semifinals. Jean Montero ha sigut l'MVP del partit, 19 punts, 23 de valoració, el dominicà, que és un problema per tothom. Segona semifinal, qui creieu que guanyarà, Madrid o Màlaga? Complicadíssim dir-ho, jo vaig amb el Madrid.